la Sobretot, tot el tema... La, la, la Constitució, per exemple, en el tema territorial, preveia que hi havia unes nacionalidades, perquè en aquell moment es tenia molt clar que hi havia tres territoris a Espanya, tres, eh? i no 8 ni 28, eh? tres, que eren els que tenien uns, un, una, un, un llegat històric, una manera de... i una voluntat política de diferenciar-se de la resta. I això és el que estava en la Constitució. I la Constitució hauria pogut evolucionar a partir d'aquesta premissa. Però el que va passar és que va evolucionar a partir de la premissa contrària, és a dir, d'homogeneitzar tots els territoris. I es va fer el cafè per a tots. Òbviament, això ha tingut un recorregut que ha sigut interessant perquè ha donat molt de joc polític a les autonomies que no tenen aquesta tradició ni voluntat de diferenciar-se nacionalment, però ha sigut en, en perjudici de les que sí que en tenien. I llavors el conflicte ara, jo diria que tornem a la casella de partida. És a dir, tornem a estar en aquell punt en què hi ha tres, o com a mínim, una molt clara que és Catalunya, una altra molt clara que és el País Basc i algun altre dubte, perquè ara potser s'hi afegirà també Andalusia, que són eh, comunitats, que són territoris del país, que no volen el cafè per a tots i que volen diferenciar-se, precisament. Per tant, tornem a estar en el punt de partida. I després...